residus no vagin a l'abocador. Reciclem els bolis. Reciclem els envasos. El paper. Arrepleguem taps. ¿Quants residus tiren cada dia? ¡Qué barbaridad! Sabeu què vos dic? És veritat de reciclar! Hem de donar no pas reduir! Tenim un nou repte. Esmorzars, residus, zero! I tu neixes al repte? No vos preocupeu, que vos ajudarem. Per a començar, res d'envoltores innecessaris. Paper d'alumini, en sèrio, ni pensar-ho! I les botelles reutilitzables millor. Mireu què passa amb els residus que no se gestionen bé. Acaben en la mar. I això és fatal per a tots. Esta palleta podria ser meua, o meua. Tots aquests residus els hem arreplegat en la mar de Nolés. Que pena. En la mar ja n'hi ha 8.300 milions de tones de plàstic. Ens ajudes a que desapareguen? El planeta està en situació d'emergència Declarada com a una catàstrofe per a la humanitat. i no ens podem quedar de braços creuats. Ja no queda temps. Papás, mamás, famílies, heu de ser el nostre exemple. I el nostre model a seguir. Ensenyeu-nos bé. Estimem el planeta. Per la nostra part,